En l'anterior episodi de Muntanya i Llibertat abordàrem l'aproximació a la llunyana cordillera de Polobamba, a Bolívia, vers una llacuna glacial als peus del Pico Cuchillo, on vàrem instal·lar un bivac, embolicats d'una blanca gebrada. Comença a baixar el fred. Bon dia. Estem aquí, restes del bivac damunt de la catifa de la Mickey Mouse. Ha passat bastanta fred aquí, 4.700 metres, i ara són els grans moments del dia de fer un matecito aquí amb una mica de cremant palla. Just als peus d'aquest imponent glacera de la cordillera de la Polobamba. Esmorzar, pues una mandarina i un mate de moment. I esperant a veure si tindrem un rayito de sol en algun moment. El palito! Arrenquem, doncs, la segona jornada per la Polobamba. La cerca del líquido alimento. Ni més ni menys. Gel n'hi ha, ara el que és aigua està més difícil. Recol·lecció d'estalactites de gel. Esperem que tinguin poca concentració de mercuri. Hem decidit seguir un sender de llames que ens ha dut a un collet que no sabíem si a l'altra banda era factible. No queda molt clar. Bueno, el camí de les llames, com era d'esperar, ens han cigalat i estem fent aquí uns petits destrepes sobre molsa i pedra rònega per poder arribar a la vall de baix. Destrepem bavaresa. Tenim això, pitos! Bona. Vinga. I ara ja enfocar una mica la canalla. Si hem estalviat aquests destrepes d'aquí. I ara fot-li! Aquí baixant de la vall que ens durà cap a l'altre vessant del Pico Canyissaya, que és el que estem veient ara mateix. Andina als peus del Pico Canyissaya, 5.000 que era, i hem baixat per l'enforcadura que es veu allà al fons. Aquella ha sigut la drecera de les alpaques. Hem baixat en aquesta vall. Vale.
De quan en quan trobem fites de pedra bastant curioses. Aquí tenim l'estanyet que buscàvem. Tota la boira, doncs allà darrere on es veu aquí l'horitzó, darrere d'això hi ha un llac i a l'altra banda tota la glacera del Canyissar. Ja hem baixat i hem buscat lloc per dormir aquí entre llames i alpaques, i el més raro és una llama o una alpaca. Sempre dubto entre les dues espècies, a veure si la gent de muntanya i llibertat pot ajudar-me a reconèixer si és una llama, una alpaca o un guarapito en el segundo campamento, avui una miqueta més còmodes. Aquesta casutxita de pedra, que serà on passarem la nit d'avui. Comencem a encendre aquí per fer el sopar. Tenim molt poca palla. Molt poc combustible avui, perquè aquí estem en un prat d'alpaques. Se mengen tot les alpaques. Però intentarem, cremant amb una mica d'herba, a veure si aconseguim fer bullir aquesta polenta. Estem fent la recepta argentina, que és de ficar tot el gra en l'aigua freda i anar remenant. De muy lejos he venido para cumplir la promesa, porque te quiero con el alma, mi bella cantutita. Muchos lugares visité y otra gente conocí, y he regresado nuevamente porque yo te quiero a ti. Quiero vivirme contigo toda la vida. Bon dia! Bon dia, Manel! Què hauríem anat a buscar el sol i no el trobem encara? Està. Mira, aguanta 30 segons Sí? i aquí el tenim. Està a punt de sortir? Sí. Quechuas aymaras, la tradición del altiplano, pura convicción. Quechuas aymaras, la tradición del altiplano, pura convicción. El indio altivo renacerá en la añorada Pachamama, surco nuevo. El indio activo renacerá en la añorada Pachamama, surco. Bueno, hem trobat de l'últim clip, hem trobat el sol, ha aparegut el sol, hem pogut esmorzar, i per aquesta última jornada de caminata i trekking i passeu ja només ens queden dos objectius, no, Guarapito? Que ens pots relatar? El primer seria almuerzo, 2 platós caldo y segundo, y el segon objectiu seria les termes de Charazani. Vamos a por ellos, rumbo a Charazani. Vaya, vaya. Ja veiem la primera comunitat al fons, la comunitat de Calalla. El centre poblat que trobem després de diversos dies de caminar. Calalla, principi del retorno cap a Charazani. Eterna luz que alumbrará el nuestro Padre Viracocha, sangre nueva.
Bueno, pues així és com acaben les excursions a Polobamba, El massís de la Porobamba. aquí en las termas de Charazani. Todo el frío se vuelve calor y toda la mugre disolución.